Una represa política que arriba també als ajuntaments. Aquest estiu ja hem vist alguns plens municipals amb els nous consistoris ja constituïts. Aquest mes de setembre, però, comença formalment un nou curs polític i per aquesta setmana ja hi ha programades dues sessions plenàries a Vilanova i a Cubelles. En el cas de l'Ajuntament de Vilanova i la Geltrú, el ple d'avui serveix, sobretot, per aprovar els comptes generals de l'any passat i per donar cabuda a les mocions dels grups municipals. Copa Amèrica i peticions per consolidar un espai per a gossos a les platges de la ciutat, per desdoblar la carretera de Vilanova a Cubelles i per ampliar el mercat de mar dels divendres són alguns dels temes que donen forma a l'ordre del dia del ple de Vilanova d'avui. I pel que fa a Cubelles, el proper ple municipal serà demà dimarts. La sessió donarà compte de la liquidació del pressupost del 2022 i, sobretot, bona part del protagonisme serà per al nou servei públic d'atenció integral a les persones grans en l'àmbit rural que tindrà Cubelles. Es vol aprovar l'establiment del servei i la sol·licitud del conveni amb la Generalitat per concertar 25 places per aquest servei. Són els primers temes amb els que s'obre el curs polític a Vilanova i a Cubelles, però durant les properes setmanes, tant en aquestes poblacions com a la resta, el debat girarà sobretot al voltant de la confecció de les ordenances fiscals per al 2024.